Deixeu-me que parlem ara amb Mireia Boia, amb l'ambientòloga i exdiputada de la CUP, eh, a propòsit del seu darrer llibre, Trencar el silenci, un conjunt de reflexions sobre el seu període més actiu en política. Què tal? tal? Molt bé. No faré de mediadora, eh? No faràs de mediadora. No, no perquè... seria, seria part. El mediador és no. algú neutral. Sí, exacte, mediador no pot ser ni d'uns ni dels altres. Per no. això mateix. Tampoc hi crec gaire, en la taula aquesta. No? Bueno, jo crec que caldria anar pensant un pla B, diguéssim. Eh! No no per no. no, la taula fracassa. Sí. Però, però... La història ens ha ensenyat eh, que aquest tipus de negociacions i diàlegs amb l'estat espanyol no han existit mai i, per tant, no hi ha cap indici que ens digui que aquest, aquesta vegada no, els astres s'alinearan i això funcionarà. Per tant, caldria pensar què fem després quan no funcioni. Però no vols donar ni, ni, ni l'opció? Sí, perquè com que estem en campanya preelectoral, jo crec que fins que resolgui la lluita per l'hegemonia en aquest país, doncs eh, té recorregut aquesta taula de diàleg. Però després, aquells que, que guanyin doncs, hauran de dir què volem fer. Mm -hmm. Tu estàs, estàs connectada, eh? Veig que... O sigui, per, ti... sí, per si, per si pots explicar com, com ha anat la reunió avui a Palau... Que no, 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 això no. Tan discret, tan... tan... No, no, això no. Això no, no ha però vaja, una mica sembla que va, va mm. per aquí, si m'ha dit o sí, si m'ha o no, si, si la setmana que ve. En tot cas, dèiem, la Mireia avui ens porta aquest darrer llibre, Trencar el silenci, seguit de, de reflexions sobre el moment actual eh, on ens revelen, entre altres coses, que a més a més ara fa un any va ser diagnosticada d'esclerosi múltiple. Com estàs? Perfectament. Sí, vaig tenir un brot fa un any i mig eh, del que m'he recuperat i he pogut fer tot el procés d'assumir que tinc aquesta malaltia i he decidit explicar-ho perquè eh, crec que la gent ha de saber que que aquestes malalties existeixen, que hi ha gent que les pateix, que estan silenciades i que i crec que és positiu doncs eh, normalitzar-ho. I a més a més, doncs puc posar sobre la taula temes com la sanitat pública, eh els cuidadors, no, quines eh condicions tenen els familiars i fins i tot el tema de de la mort digna, perquè jo pensant en el futur, eh jo voldria decidir com morir. Uh -huh. Uh, i estableixes algun vincle amb, amb tot el que has viscut aquest temps? El llibre eh, explico tot un procés eh, que acaba amb el diagnòstic de, de l'esclerosi múltiple, no hi ha cap certesa que estigui relacionat, però estadísticament aquests brots estan tenen alguna cosa a veure amb processos d'estrès màxim o fets traumàtics que, que viuen no, els malalts. Aleshores, bueno, potser és culpa de tot i de res, i de tothom i de ningú, perquè tampoc vull culpabilitzar-me a mi mateixa per la, per la vida que he viscut els darrers anys. En tot cas, en el llibre fas un relat molt íntim, afirmes que allò personal és polític. Màxima del feminisme. De és un llibre eh, sobre el feminisme, sobre teoria feminista, que intento doncs, eh, portar a la pràctica explicant la meva vida, vivència i trencant alguns silencis de coses que m'han passat i que són eh, profundament masclistes en el món de la política. Ara ho comentarem també. Has dit que també el que t'impulsa a el llibre és veure com es deixava de banda la Dolors Bassa, la Meritxell Borràs, la Carme Forcadell, la Marta Rovira, l'Àngels Martínez Castells, la Gabriela Serra, l'Anna Gabriel... Jo recordo la primera vegada que van sortir la, de la presó de la Dolors Bassa i la Meritxell Borràs, una entrevista que van fer a Catalunya Ràdio, eh, on es van queixar públicament, de, van dir que s'havien sentit eh, menys tingudes, oblidades, invisibilitzades. I perquè tothom estava pendent d'Extremera i de Soto del Real, no? i el Calameco, fins i tot els advocats, era l'última presó que visitaven. I això em va indignar profundament perquè, com que vaig viure la 11a legislatura, sabia perfectament que hi havia dones que havien estat protagonistes indispensables per dur a terme aquest referèndum. La Marta Rovira, la Carme Forcadell, l'Anna Gabriel, la Gabriela Serra... I era totalment injust que no es parlés d'elles no? una altra vegada. Tenia la sensació que la història la tornaven a escriure els mateixos, que l'han escrit sempre. Vaig començar així a escriure aquest llibre. Uh -huh. Dediques el llibre a les represaliades i a les seves mares. Les mares mai moren. Desgraciadament, les mares sí que moren. Expliques que l'activitat política et va portar a l'extrem de no saber dir que no a un acte polític quan la teva mare estava agonitzant. La pressió afegida de ser d'hora i estar a primera fila de la política? Sí, evidentment. Quan estàs en primera línia política, fas moltes renúncies i i com a dona encara més i arriba un moment en què ja no saps eh diferenciar allò urgent de allò important, no? Tot és urgent, no? Fer un referèndum era urgentíssim i qualsevol acte, qualsevol reunió eh passava per davant de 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 les cures i de la teva vida privada i ara, doncs, eh, amb, el, amb el temps, no? fins a arribar al punt de que no vaig anul·lar un acte quan eh, ma mare, el dia que ma mare va, va morir. No? Això és la reflexió que faig sobre eh, a què, en què utilitzem el temps que tenim doncs, em porta a afirmar que cal destinar-lo a, coses importants i potser no tan urgents. D'aquesta mm -hmm. Escolta, aquesta primera fila et va fer plantejar marxar a l'exili com l'Anna Gabriel o la Marta Rovira, perquè expliques que durant un parell de setmanes vas tenir la maleta preparada al cotxe per si havies de, mm. de vaig... aquest determini. Sí, quan vaig anar al, al Suprem eh, se m'acusava de rebel·lió, que eren 30 anys de, de presó, i si sí, vaig haver de prendre la decisió eh, personal i col·lectiva a l'hora d'exiliar-me, com va fer l'Anna, eh, o quedar-me. Vaig decidir quedar-me per una raó que, que explico al llibre, que és molt poc política, però que ho és molt, alhora, és que vaig ser incapaç de copiar-me del meu pare. No? I això és, és la reflexió de com, al final, eh, els polítics, allò que som freds i tots amb el mateix patró, sí. i que sembla que, eh, que siguem robots, doncs no, som personetes que tenim sentiments i vides. I tu diràs. Mm. Escolta, eh... Si parlem de l'octubre del 2017, expliques que l'anomenat estat major on es prenien les decisions estava format majoritàriament per homes. Et preguntes què hauria passat si hi hagués, estat... si hagués hagut més dones, no? Bé, bueno, jo crec que ens ho hem de preguntar uh, com a societat, eh? No només uh, què hauria passat, sinó per què no hi havia més dones, no? I per què costa tant que les dones hi... arribin als llocs de... de poder? Quines són les traves, els impediments i, sobretot, quina és la manera de fer a... en el món de la política, quines són les formes uh, que ens impedeixen doncs, a arribar a aquests llocs i poder decidir com qualsevol altra persona. Mm -hmm i a l'octubre del 2017 no, no ho vam poder fer. Però amb tot dius que l'1 d'octubre va ser el referèndum de les dones, que, que va ser possible perquè una sèrie de dones van optar per fer política des de l'empatia, teixint unes relacions personals de lleialtat, de lleialtat reconeixent-nos la mateixa trinxera. No només a nivell institucional, sinó també als carrers. L'1 d'octubre va ser lluita compartida, en paraules eh, cuixartistes, diguéssim. No? Um, només cal pensar en eh, qui té les claus de les escoles d'aquest país, majoritàriament dones directòries de, de centres educatius o eh, les associacions de familiars i alumnes que van ocupar aquestes escoles dos dies abans, eh, doncs també són majoritàriament les mares, no? les dones, les que es formen part d'aquests espais. Per tant, creia eh, indispensable doncs, fer aquesta, reivindicació femenina i feminista de, de l'1 d'octubre. Uh -huh. I reivindiques també, la persona que poses que destaques és la Carme Forcadell, que per cert avui ha pogut sortir unes hores de, de la presó fent ús del permís que li han concedit. Defenses que ella, malgrat no tenir la informació de tot el que podia acabar passant, mai no ha dir no a res. Jo crec que la Carme Forcadell és la persona eh, més generosa i més valenta de tots els que estàvem allà eh, en la onzena legislatura. Justament per, a, per això, no? perquè eh, va donar eh, la seva vida al servei d'un país sense tenir tota la informació i acceptant les decisions de altres majoritàriament homes, que són els que estaven a l'estat major. Per tant, trobo tremendament injustes eh, algunes crítiques que se li fan i, i Trou tremendament injust que no se la reivindiqui, no se la visibilitzi més com a presidenta del, del Parlament, Parlament que és que és la, al final és la segona autoritat d'aquest país. Mm -hmm. Consideres que el referèndum de l'octubre, Dius és la major victòria que hem tingut en tota la història. Dius vam guanyar i potser vam perdre la guerra psicològica a partir del dia 3. Sí, una de les coses que afirmo és que crec que eh, aquella declaració d'independència no s'hauria d'haver fet ni el 10 ni el 27, sinó el dia 4, no? que, perquè el 3 d'octubre, amb aquella eh, vaga general històrica, la més gran de les darreres dècades d'aquest país, eh, quan a Barcelona hi havia un milió de persones als carrers, eh, era el moment d'aprofitar aquesta força popular i, i el fet de dubtar i apostar per aquest diàleg que no va funcionar en aquell moment, doncs poc a poc eh, l'estat espanyol ens ha guanyat la guerra psicològica. Uh -huh. Van guanyar les altres guerres, no? la de l'activisme, la del ciberactivisme, la democràtica, la social, eh, la dels drets humans, eh, però no la psicològica. En tot cas, després de tots aquells dies del 2017, això de ser primera línia, tens un procés judicial obert en contra teva per desobediència que començarà el dia de Sant Jordi, el dia 23 d'abril, Eh, és casualitat, no? No podràs signar llibres, però es dit que declararàs en occità, no? Sí, sí eh, també faig eh, activisme per la llengua occitana i, i sí, és casualitat que el judici eh, comenci el 23 d'abril. Després... Ha canviant, però, eh? No sé si sí, ara... portem dos anys i, i mig eh, esperant una data no ho sé, hauria pogut esperar el dia 27, no? que és dilluns, i deixar-me signar eh, i, i, viure el Sant Jordi. Eh? I he fet una altre patrona, però és el dia de... La Mare de Montserrat, el 27. Bueno. He passat de Sant Jordi a la Moreneta. Bueno, alguna cosa ens inventarem, eh? les portes del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Molt bé, va fer alguna parada de llibres, mm. o que sigui. Escolta'm, dius que et van fer un seguiment molt explícit eh, des del referèndum, o els dies del referèndum, seguiment policial, des del de... mes de setembre, o sigui, un mes abans, eh, però no només jo, eh, tots els que estàvem allà, teníem eh, seguiments, no sé si policials o parapolicials, i a més a més doncs, amenaces de l'extrema dreta no només de la gent a favor de la unitat d'Espanya, que també doncs, rebies eh, insults i t'increpaven pel carrer, sinó eh, gent que formava part de grups d'extrema dreta eh, organitzats. I això doncs, eh, ho vam viure. El llibre explico que eh, hi havia nits que tenia dos eh, senyors, sovint els mateixos, a la cantonada de casa, i quan tornava doncs, tard, doncs, eh, imagina't si anava sola, no, no. si ja tenim prou por les dones, eh, doncs, si tens dos homes esperant, doncs aquesta guerra psicològica també formava part de, de l'estratègia que tenia l'estat espanyol. Confesses que vas tenir por, por dels seguiments, les amenaces de mort, els insults al carrer, de la violència policial, por de triar l'exili i no veure mai més el teu pare, por d'enfrontar-te a companys que no et tractaven amb respecte, pot abandonar, por estimar més, Esmentem aquesta esclerosi que fa un any i mig et van diagnosticar. Mm. Dem això que no, és, no està clar, però bueno, potser aquests problemes s'acaben somatitzant aquestes situacions d'estrès. Si mm. eh, com sigui els primers símptomes, no vas abandonar les obligacions i escrius en el llibre, volem que ens estimin i això fa que fem el que s'espera de nosaltres. I creixem gestionant com podem la por de no quedar bé, del que diran o pensaran la por a fallar als altres, no? I ens haguem fallat nosaltres. Educació cristiana, se'n diu. No? Hem de prendre consciència encara de, de tot el que ens han eh, inoculat al llarg de la vida i que ens porta doncs, aquest sentit del deure tant, eh, bueno, que, que sobrepassa la lògica de, de la pròpia vida. No? I quan deies eh, abans eh, això de les heroïcitats i, eh, i de les pors, jo crec que tothom té por. I, i negar-ho eh, em sembla que fem un flac favor a la resta de la societat. Eh, I crec que és una cosa, eh, aquesta negació de la por, és eh, un fet eh, tremendament eh, patriarcal, i que forma part d'aquestes formes de fer política eh, molt masculinitzades. Jo reivindico eh, una, un reconeixement de la vulnerabilitat eh, conscient enfront del piti collons i dels herois i d'aquest eh, que passa enrere, no? Al contrari, o si sigui, som vulnerables, el que hem de fer és eh, organitzar-nos, enxarxar-nos i donar-nos suport mm. un, els uns als altres. Parles obertament de l'assetjament psicològic que vas patir quan eres diputada i formaves part de la Secretaria Nacional de la CUP però no em va ser conscient fins a principis del 2019, quan vas dimitir com a membre del secretariat nacional. Quina mena d'assetjament psicològic? Um, per part d'un membre del secretariat nacional, um, clar, l'assetjament psicològic és molt difícil, és el més comú, però és molt difícil d'identificar, perquè no hi ha un, un diguéssim, un, un fet concret, un fet traumàtic. No hi ha una bufetada, no hi ha una violació. No, sinó que és un conjunt de petites coses que a poc a poc doncs, et va minvant, et va traient l'autoestima, et va fent créixer el síndrome de la impostora. No? Jo hi havia dies que em pensava que no era prou vàlida per estar al Parlament i vaig pensar en dimitir doncs, moltíssimes vegades. No? I això consistia en ignorar les meves opinions en reunions, un control d'agenda, prohibir-me determinades reunions, dir que no ho feia prou bé quan feia entrevistes o quan feia rodes de premsa o crear un estat d'opinió en contra meu que em provocava, al final, insomni, angoixa i va acabar amb aquesta somatització en forma de brot i múltiple perquè vaig petar, no? Hi va haver un dia que vaig petar, jo físicament, més el recordo com en una reunió on ell hi era, que la llengua se'n va dormir, vaig marxar i vaig sortir a fora del carrer i vaig vomitar. O sigui, va ser reacció física. I aleshores doncs, un parell d'amigues doncs, em van agafar i em van dir tira cap a casa perquè o sigui, prou, no? o sigui, frena. En tot cas, dos mesos abans del referèndum de l'octubre ho vas explicar al secretariat nacional, però el teu tema no era prioritari. Bé, bueno, ni per ells ni per mi, jo crec. O sigui, lo prioritari era fer aquell, aquell referèndum. I per tant, doncs, eh, jo mateixa ho vaig deixar aparcat, perquè eh, només pensàvem en aquell moment en, en una cosa. Però en tot cas sí que consideres que no va ser prou ben acompanyada, potser? Tampoc ho vaig demanar en aquell moment perquè no era, no era conscient. O sigui, fins al moment de, de la dimissió, en què sí que vaig demanar explícitament Sí, ja no, no, ja ho no, no, -ho, no tornar a coincidir en una reunió amb aquella persona i el que se'n va dir és que com que no havia denunciat doncs no podien vetar-lo, tot i que era un espai informal, no era un espai de decisió, doncs fins a aquell moment no ho vaig demanar. I si d'alguna cosa em puc queixar és el fet que diguéssim, la part més burocràtica, no?, de no has fet aquesta denúncia, tot i que ho havia explicat al secretariat, doncs va primar per eh per sobre de la sensibilitat, no? I aquesta cosa que diem sempre de posar la dona al centre. I per la CUP fa fa bandera del del feminisme, no? És una organització més sí, a més tot hi no s'escapa d'estar controlada pel patriarcat. És que no s'escapa ningú. Si cap organització, cap entorn s'escapa del patriarcat. I la CUP és una organització profundament feminista. A més a eh és és injust i la prova de que ho és és que jo he pogut gestionar el meu cas a través d'un protocol que han fet totes les militants dones de la de la CUP en una assemblea nacional, no? i les assemblees locals són exemplars i pioneres eh, en propostes de, de, de polítiques feministes que porten als ajuntaments o que porten a diferents espais de, de, de decisió. Tant, sí, la CUP és una organització, organització feminista, però també en les organitzacions feministes eh, hi ha casos d'aquests i el que hem de fer doncs, és eh, saber gestionar-los. I per això l'explico també, no? perquè la quantitat de dones d'altres organitzacions, partits, que m'han escrit aquests dies per dir-me a mi també m'ha passat el mateix, és eh, sorprenent i preocupant. Mm -hmm. Mireia, ho deixarem avui, ho deixarem aquí. Moltes gràcies pel, pel teu testimoni. Enhorabona pel coratge mm -hmm. també, que significa també escriure eh, aquest llibre i aquest seguit de, de reflexions i, i per encarar el futur mm -hmm. també seguint sent militant de la CUP. Sí, -ho -ho. sí, sí, no m'imagino un altre espai ideològic que no sigui l'esquerra independentista anticapitalista. Molt bé, moltes gràcies. Uh...